En aquest mural hi podem veure un home amb el seu davantall blanc en plena elaboració del mandongo, amb la màquina de fer botifarres. Al seu darrere s'hi poden veure els productes elaborats, les llonganisses assecant-se, els buis blancs i negres, els productes que s'han fet sempre a la carnisseria i que avui són els més venuts, productes elaborats de manera casolana. El mural ens transmet l'estima del propietari cap a l'ofici de xarcuter, après a través de les diferents generacions familiars. A través d'aquest mural es percep la importància que es confereix a la ceràmica, considerant els ceramistes com artistes. Per últim, l'estima del propietari cap al seu poble, en voler ser col·locat a l'entrada de l'establiment, donant la benvinguda a tothom qui s'hi atansa.